tenint en compte el temps que entrem ara, que una de les patologies respiratòries més probables és el tema dels encostipats, és donar 4 consells per quan una persona està encostipada poder millorar el seu sistema respiratori amb 3 exercicis bàsics que fem servir dins de la fisioteràpia respiratòria. La idea principal seria, sobretot, quan una persona està encostipada i té molts mocs, intentar beure molta aigua, perquè el tema de la hidratació és molt important per tal de poder mobilitzar i fluidificar els mocs i les secrecions, així com el tema de prendre molta vitamina C. Després la idea seria evitar els ambients secs, sobretot les calefaccions ressequen molt la gola i provoquen també que s'assequin els mocs i tot el que és la via respiratòria i provoca molta tos. Llavors intentar humidificar els ambients i ventilar-los molt, sobretot durant el matí, per poder renovar aquest aire. El primer exercici es diu respiració abdominodiafragmàtica, llavors es demana al pacient que posi les mans a la panxa. L'ideal és que, com hi ha una mica de dificultat per respirar, la persona estigui semi-incorporada. Llavors, el que es demana és agafar l'aire pel nas, aquest aire ha d'anar per a la panxa, llavors el tema de les mans és perquè ell noti que realment l'aire arriba i la panxa puja. Llavors, agafa aire, omple la panxa, omple, llavors després es demana que mentre es bufi apreti la panxa per facilitar la sortida d'aquest aire. Farem unes 3 vegades i descansarem, perquè el fet d'agafar i bufar de maneres molt repetides pot provocar una mica de mareig. El segon exercici són ventilacions costals, és una ventilació més dirigida. Es posen les mans a l'alçada del pit, a nivell de costelles, i la idea és fer arribar l'aire a aquesta zona per intentar, amb aquesta entrada i sortida d'aire, que es moguin els mocs que hi ha aquí acumulats. Llavors es demana al pacient que quan agafi aire, noti i obri tot el tema costal, agafa, i quan bufi s'ajudi apretant una mica amb les mans, bufa, apreta per facilitar la sortida d'aquest aire. Tercer exercici, l'anomenen el gol, és per intentar acabar d'afavorir i facilitar l'expulsió dels mocs que ja estan a vies respiratòries altes. Llavors, aquest tub és per facilitar l'execució, es pot fer sense tub, només fent-li fer al pacient la boca que faci una rodona, com una O. Llavors, li demanarem que agafi aire, tot el que pugui, llavors quan bufi ha de bufar a través del tub, però a més fent un efecte com si estigués entelant un mirall. És possible que després de fer aquests exercicis la persona tingui tos, perquè la tos és el mecanisme per acabar d'arrencar, mobilitzar i extreure aquestes secrecions. Llavors, cap problema. Es tosseix, traiem secrecions i després aconsellem beure una mica d'aigua per el mateix, per el tema de la gola, d'irritació de gola, després de tossir, de ventilar i per afavorir el tema de fluidificar aquesta mucositat. Tots aquests exercicis es poden fer a casa perquè són molt fàcils d'executar, llavors no hi ha cap problema. Són exercicis bàsics per això, per facilitar en aquests dies dels constipats tot el que és ventilar el sistema respiratori i poder extreure la mucositat.